Allò que potser caracteritza d'una manera més destacada el llenguatge i els textos especialitzats és la presència de termes. Els termes són paraules especialitzades, denominacions d'una determinada àrea del saber, que designen nocions o objectes concrets o abstractes d'una disciplina, d'una ciència, una tècnica o una activitat especialitzada. El conjunt de termes d'una disciplina és el que es coneix amb el nom de terminologia. I així podem parlar de terminologia informàtica, terminologia jurídica, terminologia econòmica, etc. Per exemple, àtom, bosó o entropia són termes de l'àmbit de la física. Metàfora, sirventès o al·literació són termes literaris. Hi ha molts tipus de termes. Poden ser substantius, accepció, ciclogènesi, polimorfisme, verbs, polaritzar o adjectius, pixelat, adenoidal, maxil·lar. Poden estar formats per una paraula o un conjunt de paraules, portafolis d'aprenentatge, fotoreacció diabiàtica. Poden tenir la forma d'abreviatures, sigles o símbols. Polio és l'abreviatura de poliomielitis epidèmica. ADN és la sigla de l'àcid desoxirribonucleic. L'omega grega és el símbol de l'om. A causa dels avenços científics i el desenvolupament tecnològic, hi ha una necessitat constant de crear noves denominacions per referir-se a conceptes, tècniques, operacions o objectes també nous. És el que es coneix amb el nom de neologia. Un neologisme és qualsevol paraula nova pel que fa a la forma o el significat que s'incorpora a la llengua. Com dèiem, la neologia terminològica té un creixement constant davant les necessitats de denominació de noves nocions en àmbits especialitzats. Degut al paper de l'anglès com a llengua franca de la ciència i la tecnologia, és molt freqüent que les paraules noves es creïn també en aquesta llengua. És molt normal avui dia sentir parlar d'apps, GIFs, crowdfunding o fake news. Els termes d'una llengua estrangera que passen al català es coneixen amb el nom de manlleus. Els manlleus es poden agafar sense canvis, amb la mateixa forma que tenen a la llengua estrangera, com bit, surf o benchmarking. O es poden adaptar ortogràficament a la llengua d'arribada, en aquest cas al català, com marketing o charter. A vegades també es tradueixen, com el cas de grup d'empreses per holding o en línia per online. No s'agafen paraules i termes només de l'anglès. Hi ha disciplines que acostumen a recórrer a altres llengües. En música, és freqüent fer servir manlleus de l'italià, com adagio, allegro o andante. En gastronomia, una de les llengües de referència és el francès, quiche, coulis, fondue. És normal trobar terminologia de l'alemany en textos filosòfics en català, ja que la influència de l'alemany en filosofia és molt important. Per exemple, anàlogon o realpolitik. El català, com les altres llengües, té els seus propis mecanismes de creació de paraules i termes. Per exemple, es poden crear mots nous per derivació, és a dir, afegint prefixos i sufixos a una arrel, com en el cas de pasteuritzar o neoimpressionisme, o per composició, que consisteix a crear un terme nou a partir de dos termes de forma i significats propis. És el cas, per exemple, de biocombustible o ecotaxa. A l'àmbit de la ciència és molt freqüent recórrer a les llengües clàssiques, el llatí o el grec, per crear terminologia, encara que la majoria dels avenços científics es vehiculen a través de la llengua anglesa. Moltes denominacions noves es continuen formant a partir d'elements grecs i llatins. Fixeu-vos en termes com ara cuneïforme o cefalàlgia. Els termes estan molt relacionats amb la precisió del llenguatge d'especialitat. Així com les paraules de la llengua comuna poden tenir molts matisos semàntics i amb un mateix mot es poden designar diversos conceptes, els termes acostumen a designar només un únic concepte. Per exemple, el mot xarxa en la llengua comuna pot tenir diversos significats. En canvi, en el camp de la informàtica, el concepte està molt més delimitat. L'ús de terminologia especialitzada contribueix, doncs, a evitar l'ambigüitat en els textos especialitzats. La terminologia també contribueix a la neutralitat i l'objectivitat del llenguatge especialitzat. Els termes acostumen a ser neutres, no denoten valors subjectius o emocionals, però no en totes les disciplines passa el mateix. Els termes de la medicina o la psiquiatria poden tenir determinades connotacions, sobretot quan el terme passa a la llengua comuna. En serien exemples termes com càncer o depressió.
És molt freqüent que el conjunt de termes d'una disciplina o àmbit del coneixement es reculli en diccionaris, glossaris, vocabularis i tesaurus especialitzats. Així ens podem trobar, per exemple, en publicacions com Diccionari de Medicina, Vocabulari de Dret Internacional, Lèxic de Bioquímica o Nomenclatura de Gestió Universitària. En aquest sentit, i pel que fa a la terminologia en català, cal destacar la tasca que fan organismes com el Termcat o les universitats de l'àmbit lingüístic catalanoparlant. El Termcat és una entitat que té com a objectiu sistematitzar i difondre la terminologia dels diferents sectors d'activitat i àmbits de coneixement i, entre altres coses, elabora diccionaris, vocabularis, lèxics i altre material de divulgació multilingües de diferents àmbits del coneixement. Estableix la denominació dels nous termes i assessora institucions, empreses i especialistes en allò referent a la terminologia. També una de les tasques més destacades dels serveis lingüístics de les universitats de parla catalana és l'elaboració de diferents recursos terminològics. Un dels hàbitats naturals del llenguatge d'especialitat i la terminologia és la universitat. És per això que un dels objectius dels serveis lingüístics universitaris és assessorar els especialistes, investigadors, professorat i alumnat en l'àmbit de la terminologia. En el marc de la xarxa Vives d'Universitats, el grup de treball de terminologia i nomenclatura, format per lingüistes dels serveis lingüístics de les universitats de parla catalana, s'encarrega d'elaborar i difondre diferents recursos terminològics.